Tieta, i a mi no t'arregles el vestit? Que em tiba d'aquí. Au, passa, canàpia! Calma, tieta, calma, vés l'esquet. Com ens posem? I per on ens poseu així l'esquet i ens girem fent una panyota? Que ja torna la foto original. Va, si ens fem els ulls de l'esquet. Va, com ens posem? I si ens posem per on? D'arribada, de naixement. No m'hi va bé. Som Bas de Teatre, un grup de teatre de la Vall d'en Bas que es va crear fa... fa? 4 anys. 5? 6? 4? 5, 5 anys. Sí. Aquesta és la cinquena obra. Els 4 anys anteriors teníem com a director en Joan Fluvià i ell, de les 4 obres que vam fer, n'havia escrit 3 i una que no havia escrit ell, però que també va estar molt bé. I en Joan Fluvià aquest any necessitava un any de descans i va ser un impàs pel grup, però al final ens vam decidir tirar endavant aquesta obra, gent que tenia ganes de tirar endavant, ganes d'il·lusió, i així va començar lluny de Nuc, no gaire lluny, aquí mateix, i anar fent. Som 9 actors, el director, més gent del grup que ha estat actuant altres anys, que no ha actuat però ens dona un cop de mà, i això és Bas de Teatre. Cada any fem una obra, més o menys per aquestes dates, Sant Quintí, Festes d'en Bas. Si vols que et digui la veritat, pensava que aquest dia potser no arribaria mai. Doncs ha arribat, Marc, ha arribat, com mono. És curiós, no són dos germans. És rara, és bometa, però rara de collons. Au, digue tot, sífilis. Sífilis. Perfecte, i ara cal reunir tota la família. I com la farem? Amb el tomàtic. Bé, no, eh? Aquesta màquina té de tot net. No cal, ja la faig jo. La sabràs fer o et faig un plano? Què? També l'hem de fer original, aquesta? Sabeu què seria tot bé original? Sí. Que tu no hi sortissis? Espera. El meu personatge és el d'una noia que és la parella d'un dels germans dels protagonistes, i aquesta doncs acaba d'arribar a la família i es trob que bé, que ella es creia que és una família normal perquè és com si ella no hagués tingut mai una família normal, però es troba amb tota una situació una mica incòmoda per ella i sempre pensa que hi ha un altre lloc molt millor, que és Nuc i que és l'Esperança. Som l'alineació oficial i al davant de tot el gran cant, que vol dir el gran gos. Pare, ja saps que tinc l'altre. Em sembla que els agafo tots. Sílvia, sisplau, per què no em poso l'automàtic i vens a la foto de sales? Gràcies, després en farem una. Val, ho dic de debò. De veritat, aquesta és molt maca. Au, va, bé, ens para. Voleu que la faci jo? Bé, el meu personatge es diu Max. L'obra és sobre un casament, és una família, i en Max és el fill gran, són 4 germans, és l'hereu. A més, el pare de família té un negoci, és director d'una empresa fabricant de caramels, i en Max és... sembla una cosa, però en realitat és una altra cosa, i no és tan sols només en Max. Jo crec que aquesta obra, la gràcia que té és que tots els personatges amaguen coses. Res no sembla el que és. I en Max és, a part de ser el fill gran, l'hereu, jo crec que és una persona que potser no és sempre valorada i moltes vegades tira pel dret i és molt ambiciós. I recomanar-vos que vingueu perquè de veritat és una obra que val molt la pena, ens l'hem treballat moltíssim i està molt ben escrita. I tots els personatges tenen alguna cosa per ensenyar. Voleu que em faci una altra, si de cas? Gràcies, Paul. Ale, és un detall que hagués vingut un dia com avui, Toni. No sé si m'ha dit tothom. Hola, jo sóc la germana soltera. Per poc estona, eh? Això espero. I tu? Jo sóc molt enamoradís. Convidem a tothom a venir aquest divendres a Cantista, aquest dissabte a 9:45, no sé, no se'n penediran, de veritat.